Bon dissabte de Sant Esteve i benvinguts al Catacrac. Avui, els nens de l'Escola Sant Josep Teresianes ens recitaran poemes. Bon diumenge i benvinguts al Catacrac. Avui, els nens de l'Escola Sant Josep Teresianes ens recitaran poemes de Nadal. Us vull dir Feliç Nadal i us ho dic en català. Totes les llengües són bones per beneir i estimar. Quan l'amor es fa paraula de tothom és ben rebut. Amb amor doncs us desitjo benestar, pau i salut. A la cova de Betlem hi ha un infant com una rosa. Si els pastors li diuen mel, jo vull dur-li alguna cosa. No tinc res que sigui meu ni que valgui per un Déu. A l'infant mira i diu que sí. Què li puc donar l'amor que els pares m'han dat a mi? Els poemes de Nadal que estem escoltant són de la Joana Raspall i estan recitats pels nens de l'Escola Sant Josep Teresianes. A la nit de Nadal, el bosc s'engalana, els avets s'estiren per fer la sardana entorn del nadó. Una soca vella no pot afegir-s'hi i diu amb tristor: Jo ja no sóc bona per res, no tinc branques. Més pel cel ressonen les veus blanques dels àngels que hi diuen: sí que vals, no ploris, seràs el tio. Per Nadal, un pas de pardal. Per Sant Esteve, un pas de llebre. Nin-nan, nin-nan. Les campanes de Nadal han despertat el pessebre. Fan trip-trap, patrip-patrap. Tres camells, ningú no sap de quines dreceres venen. Xup, xup, xup. El tupí fumat i brut, la sopa bull tant que vessa. Tric-trac, que tric-que-trac. Els pastors van amb esclops i samarres ben calentes. Bé, bé, bé. L'ovella no sap per què, tot és suro i no pas herba. Una dona està rentant i no fa. Pim-pam, pim-pam. Té el picador sempre en l'aire perquè el riu és un mirall i no vol trencar el cristall. Mare, què vol dir Nadal? A la boca ni una engruna. Mare, què vol dir la pau? A l'entorn tot foc i runa. Mare, on són els homes bons? Es barallen com les feres. Mare, per què no em respons? Prou paraules mentideres. I la mare mira al cel, bombarders en lloc d'estels, tot cercant la llum més alta. Li fa un bes a cada galta i, voltats de tant de mal, fill i mare són Nadal. Campanetes de Nadal, lluïssor de guarnitures i un pessebre angelical fet per mans de criatures. Una vet al menjador, al portal o bé a la sala. Un gran lot del bo i millor damunt del bufet s'instal·la. Mentre es comeix el xampany dins les copes ringadisses, ens desitgem un bon any i unes festes ben felices.